Bueno, bon dia. No sé si va això. Sí? Va? Se me sent? Sí? Se'm sent? Bueno, m'encanta participar en aquest tipus de conferències, tipus TED Talks. Em sento com si estigués a Silicon Valley. Primer de tot, moltes gràcies a l'Ajuntament de Terrassa per haver-nos convidat a l'Ajuntament de Gavà. Tot i la distància geogràfica, tenim vincles emocionals. Jo personalment abans treballava aquí al costat, a Rubí. Bueno, a veure, jo us intentaré explicar un cas molt concret de govern obert que estem protagonitzant l'Ajuntament de Gavà, que crec que té interès perquè assenyala o exemplifica dos dels elements que ha assenyalat la regidora. Primer, voluntat política. Quan parlem de govern sense voluntat política no fem res. O sigui, darrere de tot això hi ha una ferma voluntat política de realment ser més transparents o de creure en el govern obert. De fet, la paraula govern obert s'ha mencionat aquí diverses vegades, ve d'un plantejament de l'Obama, que és un polític. Per tant, si els polítics no estan convençuts, difícilment podem parlar de govern obert. I segon, impuls directiu. És una paraula molt dels que estem des del punt de vista operatiu a les organitzacions. Aquest impuls directiu és també fonamental per articular la voluntat política. Jo us explico una mica el context i després m'agradaria que tots vosaltres, per pròpia iniciativa, però també us l'ensenyaré, visiteu el nostre portal, que és Gavà Obert. Si poseu a Google Gavà Obert el trobareu. I que sintetitza moltes de les coses que s'han dit aquí amb un exemple molt concret. Primer, el portal o la política de govern obert està, diguéssim, vinculada molt estretament a Gavà a la gestió. En l'any 2011, per aquestes dates fa 3 anys aproximadament, es crea la figura del gerent municipal a Gavà amb un encàrrec molt clar per part de l'alcalde d'aquell moment, que és sostenibilitat. Estem en una mala època econòmico-financera, l'Ajuntament ho està passant malament. Tu vens una mica aquí ajudant-nos en aquest sentit, que sostenibilitat ho podríem traduir en una paraula que també ha sortit sovint aquí, que és eficiència. Un segon element, modernitzar, com a paraula abstracta, has de modernitzar l'Ajuntament, preparar-lo pel segle XXI. Això també és un element que ha sortit aquí des de la presentació de l'Ignasi i altres de la societat ha canviat. L'Ajuntament sembla que no, però la societat ha canviat. I una tercera paraula, transparència. Aquest conjunt de 3 paraules que s'articulen a través d'un pla estratègic nostre, intern, que es diu Gavà 21, que té més de 15 projectes de canvi en aquests moments en execució, uns més avançats, altres menys. Vam trobar un projecte, quasi al final, quasi fa un any, que es resumia molt bé aquests 3 objectius, que era el nostre projecte d'Open Data, de govern obert, Open Data, etc. Són conceptes que a vegades es barregen o es diferencien, però que en el nostre cas conflueixen. Nosaltres teníem clar, quan vam començar a parlar de portals de transparència, etc., no fa pas massa, després d'investigar una mica, a través de la nostra pròpia filosofia com a organització, que nosaltres no volíem el model que s'estava, amb tots els respectes per a l'organització que els estan implementant, el model que s'estava implementant una mica al nostre país de diferenciar el que eren les dades obertes de lo que és el portal de transparència. La nostra inspiració és el model nord-americà, el model anglosaxó, on les dades obertes són un del fonament de la transparència. És a dir, aquí molts ajuntaments han diferenciat i moltes institucions entre el portal d'Open Data, que va molt encarat a desenvolupadors, i els portals de transparència on l'Ajuntament de Marres dona la informació ja treballada però no en format obert. Nosaltres teníem clar que el nostre model era el model anglosaxó, en aquest cas el model americà. Per què? Doncs perquè era un model de transparència col·laborativa. A diferència dels models de portals de transparència que estem veient últimament, que són de transparència activa, en molts casos, nosaltres creiem que havíem d'anar un pas més enllà perquè la societat ens ho demanava i havíem de fer una aposta per la transparència col·laborativa. Bàsicament per recuperar la confiança. És un discurs que ha sortit molt aquí.
per recuperar la confiança, per ser més eficients, reduir els costos de la gestió de la informació, que són molt importants en una organització com un ajuntament, i per incentivar la innovació. És a dir, quan tu obres dades públiques, sempre hi ha algú que se li ocorreix com utilitzar-les d'una manera que tu no t'havies plantejat mai. I això és un discurs, però és veritat, no? Passa. No? Nosaltres mateixos, abans de plantejar-nos el projecte, vam tindre una anècdota, un ciutadà que ens va demanar les dades per fer un aplicatiu finançat per lògiques privades per assenyalar els comerços de Gavà. El problema que se'ns va crear va ser jurídic. Per què li donem a aquest senyor i no a un altre? No? Va dir el secretari. Pues si els posem en obert, aquest debat ja no el tenim. En quant al tema de transparència, que és una mica el que ens preocupa més aquí, perquè estem parlant de govern obert, quan els ciutadans han arribat a un moment que no se't creuen, difícilment creuran el que tu els expliquis en el teu portal de transparència. Per tant, si el teu portal de transparència no està fet amb dades obertes, no deixarà de ser un discurs, un monòleg unilateral des de la institució que tu te'l creus o no te'l creus. I en aquests moments nosaltres creiem que el nostre nivell de confiança, de trust, que diuen els anglosaxons, era el més baix de la història. Per tant, si jo li dic a vostè el meu deute, jo m'he gastat 300 euros i li ensenyo una gràfica, diu sí, això és el que diu vostè, però com que jo de vostè no m'enfio, m'ho tinc que creure. No? Nosaltres el que volíem és que el ciutadà arribés a la informació o a les conclusions per ell mateix, que és una mica la lògica de les dades obertes i la transparència participativa. Ui, no sé si he anat massa endavant ara. Sí. Vale. Això, que és un gràfic... A veure... Ens va ajudar molt a aterrar els nostres conceptes. Per nosaltres les dades eren importants si es podien visualitzar. És a dir, un dels efectes que veiem als portals d'efectes, que veiem a portals, eren portals d'open data però que estaven més enfocats a la lògica de l'expert. No? Nosaltres volíem tocar l'expert, evidentment, però volíem moure'ns en el terreny també del ciutadà. Jo crec que hi ha 3 públics per lo que és la transparència o el govern obert. El ciutadà, que podem ser tots, més o menys interessats per lo que fa el nostre ajuntament, la nostra administració pública de referència, els periodistes de dades, que són per vocació i professió els que estan interessats en aquests temes, i els desenvolupadors. Cada públic té, diguéssim, el seu missatge i el seu llenguatge. Nosaltres volíem treballar un portal que parlés amb els 3 llenguatges. Per exemple, a un desenvolupador li interessa un API i li interessa dades públiques que potser a un periodista de dades no li interessen. Perquè un desenvolupador amb l'execució del pressupost o les factures que ens gastem amb determinades coses no li diuen res, ell li diu altres coses, que és el tipus d'informació que hi ha en molts dels portals Open Data. En canvi, la informació més econòmica està en els de transparència i no està en format obert. Després trobem el ciutadà, que el que bàsicament vol és una eina fàcil on ell es pugui treure les seves pròpies conclusions i potser compartir-les en un blog, a Twitter, etc. Llavors, dintre d'aquest continu de les dades obertes, que està dibuixat per un expert nord-americà, nosaltres anàvem al model 4, que és, primer, una plataforma que ens permetés la mínima intervenció humana. És a dir, no tindrà un departament de gent picant dades i penjant PDFs. Això buscàvem una plataforma que s'integrés amb els nostres ERPs. Des del punt de vista més humà, menys informàtic, que allò xuclés directament de les nostres bases de dades i el que tenim nosaltres, el que veu un regidor, ho vegi el ciutadà en el mateix moment. Després buscaven una eina que facilités, que fos user-friendly, que diuen, que qualsevol ciutadà amb uns nivells bàsics d'ofimàtica o inclús qualsevol periodista de dades que no fos enginyer, pogués explotar aquelles dades i treure les seves pròpies conclusions. Nosaltres el que havíem de fer és posar obert el que hi ha qualsevol regidor del govern ja té accés. I això lliga bastant amb el tema de la desintermediació. No? És a dir, si un regidor del govern té una informació, per què no la pots facilitar
també de govern i d'oposició, perquè no la pots facilitar al ciutadà. El control ja no és només de l'oposició, també és del ciutadà. I un tercer element important per nosaltres era que hi hagués la possibilitat, érem conscients que el nostre portal no trauria molts desenvolupadors, perquè per desenvolupar APIs cíviques tens que tindre un volum de dades que interessin a algú, interessin per fer negoci a algú. Nosaltres som 46.000 habitants i les dades que treballem, pot sortir algun desenvolupador local amb vocació de fer alguna API, però difícilment atraurem els grans desenvolupadors. Dit això, vam elaborar un pla estratègic de dades obertes 2014-2020 que tenia dues fases amb aquesta lògica que us he comentat abans. Una primera lògica d'obrir la comptabilitat pública a tothom, i quan dic comptabilitat pública dic des de l'última factura. O sigui, nosaltres podem anar al nostre portal i veure la factura que va aprovar fa 3 setmanes la Junta de Govern, l'última, fins les dades de rebuts. Per exemple, jo vull saber en quina zona de Gavà es paga més IBI. Doncs ho puc treure de la informació. O sigui, tenim tots els rebuts de l'Ajuntament, allà, tota la informació tributària penjada. I una segona part, aquestes dades eren no cuinades, posades en una plataforma que facilités user-friendly l'explotació per qualsevol ciutadà d'aquestes dades. Per exemple, per què els rebuts de l'IBI? Els rebuts de l'IBI és important perquè hi ha gent que vol prendre decisions sobre on va viure. Això, per exemple, els americans ho tenen molt clar, inclús hi ha APIs d'això. En funció una mica d'on es paga més IBI o menys. Tindrà tota la informació abans de comprar una casa. I això són decisions polítiques de ciutadans. I la segona fase, això automatitzat, com he dit abans, que no hi hagi intervenció humana, senzillament un informàtic aconsegueix que s'integrin els dos sistemes i s'ha acabat. Aquí ja no intervé 2 minuts. I la segona fase seria posar tota la informació més de serveis municipals, policia municipal, neteja, serveis socials i llicències. Per què hem començat amb comptabilitat? Home, perquè en els moments que estem, on la gent posa el focus és, i si parlem de govern obert, en què es gasten vostès els diners. A veure, si podem veure el portal, perquè com que tinc 2 minuts... L'adreça no me la sé de memòria. Com veieu, tenim les grans novetats serien que diferenciem entre desenvolupadors, que aquí podrien fer les seves APIs amb totes les webs, amb totes les dades públiques, i ciutadans. Els ciutadans que en aquest apartat, que és com un foro, el ciutadà pot penjar les conclusions que ha fet o que ha extret de la informació pública i o bé tuitejar-les o bé posar-nos a parir, parlant en plata. Demanar informació, escolti, a mi em surt que vostè s'ha gastat 50.000 euros amb aquest proveïdor. Per què? Si anem als conjunts de dades, veiem a dintre finances municipals, hi ha gràfics. L'ideal seria que nosaltres no féssim gràfics, sinó que l'explotació ja la fes el ciutadà, però en aquesta primera etapa hem decidit fer gràfics. Gràfics que a sota hi ha els Excels amb la informació, però hem donat aquest pas que el ciutadà potser encara no sap fer d'explotar la informació. Però si un vol explotar la informació, va a conjunt de dades, aquí estan les dades en brut, i per exemple es troba despesa facturada per proveïdor. I un va, jo la vull visualitzar, se'n va aquí dalt, i això és tan fàcil com qualsevol que sàpiga fer servir l'Excel, fa una barra i diu, a veure, vull saber el proveïdor i l'import. I aquí et surt. Per exemple, els nostres amics, Endesa, aquí surt totes les empreses. I això, si veieu, i anem una altra vegada a la base de dades, execució del pressupost de despesa facturada excepte personal. Si anem a les bases de dades veieu que les factures 16 del 10, vull dir, això són factures. Està la partida, però està la factura. I després, tenim unes estadístiques on surten què és el que s'ha consultat més.
mira, ens van fer un article, una periodista de dades, la Clàudia, ens va fer un article al periòdico que va fer ella una gràfica, no li van fer nosaltres, sobre els sous municipals. Doncs és la més visitada, evidentment. És morbosa. Quan parlem de sous municipals, aquest és un debat també molt trillat, no? Si parlem de transparència activa, no col·laborativa, què diem? Què és el sou? Posem el sou base, però perquè la productivitat no és sou, això es cobra o no es cobra. No, nosaltres aquí posem tots els conceptes i que cada un extregui la conclusió que ell considera que és sou o no és sou. Doncs qualsevol, jo ho poso sense productivitat, jo ho poso en productivitat. No ens fem trampes al solitari. Llavors la nostra idea, des del nostre punt de vista, és primer, voluntat política, tenint clar que la transparència un se la creu o no se la creu, que a mitges dites més val no fer-ho, perquè quedes malament, i més ara, on hi ha gent com aquests senyors que s'encarreguen de deixar-te vermell o de fer-te treure els colors si no ho fas prou bé, i la convicció de que millorar la cosa pública ve de col·laborar els que estem en aquesta banda de la taula amb els que estan en aquella banda de la taula, perquè al final tots tenim el mateix interès, que és fer-ho bé. I entre tots avancem per aquí. Moltes gràcies, Eduard.